És que no saps que és massa tard. Vaig enonyar-te davant dels sants i que la creu que has carregat no és una excusa per a no pensar que el teu cos no és de ningú. No cal que el guardes en nom de Jesús, que a Monsenyor li dona igual. Sempre que calles no alces el cap. La vida és tan llarga i tan curta. Avui he parlat amb Antònia. Em va dir que la seva amiga s'estava morint. Ja veus tu, tantes voltes que hem parlat tu i jo d'això. I ara tampoc estàs.